La il·lusió i els nervis s'han marcat a l'inici del curs 2016-2017 a les escoles Bressol de la ciutat, un nou any pel qual s'han ofertat gairebé 600 places, de les quals ja s'han ocupat el 90%. Per tercer any consecutiu, l'Ajuntament ha posat en marxa la tarifació social per tal de donar un cop de mà a aquelles famílies que tenen dificultats econòmiques. Es tracta d'una ajuda que s'atorga en funció de la renda i del nombre de membres de la unitat familiar i que ja han demanat un 34% de les famílies. La tarifació social va en funció de la renda familiar i els membres de la unitat familiar que tinguin. En funció d'això, doncs, té un preu o un altre, des dels 55 euros, que seria la tarifa més baixa, fins al 160, que és la tarifa que tenim normalitzada, diguéssim, per tothom, i en diferents franges per poder assistir. I ara mateix tenim un 34% de famílies que ja ens han sol·licitat la tarifació social. Això també estem veient que hi ha un increment rere any, no, de famílies que en la sol·licita. Però com deia, jo animo a tothom, perquè bueno, el que nosaltres volem és això, que tothom tingui accés a les escoles Bressol. El primer dia d'escola suposa un repte pels infants i també per les seves famílies. Precisament per ajudar els nens i nenes en aquest procés d'adaptació, les escoles Bressol organitzen un horari reduït durant els primers dies de classe. El que fem durant uns dies és que fem un horari reduït, és a dir, els nens, sobretot els que s'incorporen de nou a l'escola Bressol, venen una hora, hora i quart, per tal de poder-se familiaritzar en aquest espai que en un inici no és molt conegut per ell, i d'aquesta manera el que fem és facilitar, doncs, que els seus sentiments i emocions siguin el més positives possibles. Durant les properes jornades, les escoles Bressol aniran ampliant l'horari de manera progressiva. Pel que fa al curs escolar, a la resta de cicles s'arrencarà el proper dilluns. Podeu consultar el calendari escolar d'aquest curs 2016-2017 al web municipal www.elprat.cat.